Vinga, comencem el zipi-zàping. Avui tenim un programa espectacular, més espectacular que mai, amb la Sònia Amado. Com estàs, Sònia? Molt bé. Avui tenim maducades, sí, comentaris... La música, moltes cosetes. Moltes cosetes. També amb la Sabina Padrós. Com estàs, Sabina? Superbé, de dimarts, aquí, preparats. De dimarts. Sí. Amb el gran Enric Ballón. Bueno, gran de vell. Gran, bueno. de gran, què vols dir, això? Gran, vale. Bueno, i també amb la Vero Vivero, la nostra psicòloga, que avui tenim secció de parelles. Així que, com dic, programa superinteressant, patrocinat, com sempre, per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa... I el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Bé, comencem aquesta volta al nom, al món, i ens anem a Turquia, perquè un home ha creat un llit per a pen. Atents. El parapentista turco Hasan Kaval lo ha hecho de nuevo. Voló a 800 metros de altura acostado en una cama. Dos mesitas de noche, una lámpara, un despertador y hasta un muñeco de peluche hicieron parte del dormitorio ambulante en el que sobrevoló la costa de Alania, en Turquía. Después de varios minutos en el aire, una alarma fue la encargada de aterrizarlo a la realidad. Ya con los pies en tierra, Hasan confesó que por fin había cumplido uno de sus sueños de infancia más recurrentes. No sé a vosaltres, però a mi em sembla meravellós. Tenim aquí a la nostra sexòloga i psicòloga especialista en parelles, però... Veu un llit i ja està, eh? És romàntic, això? Clar. Ho trobaria... Somia que vola significa alguna cosa, no? Somia que vola, sí, clar, normalment sí, sí, significa alguna cosa. Jo ho trobo molt romàntic, una cama parapente. Sí, està molt bé. És un somni molt freqüent? És un somni molt freqüent, el fet de... Com a fantasia i com a somni, les dues. Les dues coses, no? Sí. No sé, jo dic dormir, perquè com hi hagi activitat, alguna es pot caure, ja sabeu. Aquesta tauleta de dormir li faltava alguna cosa per allà, no? Sí. El mòbil, no? I alguna coseta més per la nit, no? La llumeta de la nit, aquestes coses. A mi això ja me pareció superinteressant, este concepto, no? De poder volar i dormir o passear. Sí, està tan tranquilo, ell, dormint, com si no passara nada. És com un poco raro, no? I l'aterratge ha sigut supertranquil. Jo hi aniria. Jo què tal provaria? Anem ara a Iran. Atenció, perquè hem descobert un home, no Iran, un home imant. Un home imant. Se li enganxen tots els metalls i encara la ciència no sap ben bé què passa. Ahora van a conocer a un hombre en Irán con una personalidad magnética. Bueno, en realidad... Es más que eso. De hecho, lo llaman el hombre imán porque los objetos se quedan pegados a su cuerpo, desde piezas de carros hasta cucharas y celulares. Él dice que no hay truco y que lo logra usando el poder de su mente. Ahora bien, su esposa dice que lo único que le preocupa es que atraiga a otras chicas. No, tampoco me lo acabo de creer, esto. No es tan atractivo, hacia las chicas no, eh? Ja de gent diu home imant, però tenia un pepino enganxat i una fusta. Si imant no, és la força gravitatòria de la Terra, aquest senyor, en veritat. Tu t'imagines que de sobte portes el mòbil o qualsevol cosa i acabes enganxat al tio, no? Aquest home no pot entrar al metro. Perdoni, perdoni, o a l'anell. O a l'anell. Vas enganxant-te a tothom. Imagina't si tens, com per exemple, la meva dona que té els ferros de titani d'haver-se operat. Acaba enganxada al tio. Imagina't que te'n vas enganxant a la gent. I demanant-li disculpes, perquè clar, l'home ha encantat, però clar, t'has de disculpar. O que li fan una ressonància magnètica, que és un mega imant. Tot això sempre passa... Aquest tio queda enganxat a la ressonància i d'allà no el treu. Tot això sempre passa a llocs estranys. Aquí jo no he vist mai... Jo no tinc un vell que sigui l'home imant, no el tinc. No. Pero traer a chicas no creo, ¿eh? No. No creo. Esa tendría que cambiar la estrategia. Tú, Sonia, te dice un tío, yo soy un hombre imán, que todos los metales se me pegan y no es un plus, ¿no? Yo creo que resta. Sí, pero sobre todo su estética no era muy atractiva. O sea, que atraiga imanes, vale, pero chicas me da que no. Las chicas yo creo que tampoco, ¿eh? I ens anem ara als Estats Units. Atenció, perquè és molt bonica aquesta història. Un net li ha construït al seu avi una muntanya russa i l'avi s'ho passa pipa. Ya que hablamos de viaje, ¿qué tal el que hizo Fred, este abuelito, a bordo de su propia montaña rusa?
Elliot Ryan, su nieto de 20 años, aprovechó el confinamiento para construirle su propio parque de diversiones en el jardín, un sueño compartido de infancia. La felicidad de este niño de 83 años no tiene precio. Sí, i en aquesta muntanya russa jo m'atreviria, perquè jo sóc la típica persona que en un paro d'atraccions mai es puja res. Només vaig a veure les bombolles... Igual que jo. Jo els disparos, com a molt. El que dispara amb l'escopeta. Sí, no... los bailes. Jo vaig a PortAventura i vaig a veure els espectacles. El que es coneix popularment com el que aguanta la jaqueta, doncs en jo són aquestes persones. Som els acompanyants perfectes. O sigui, Enric Ballón i un servidor ens haurien de contractar. Perquè no me dejas el bolso, les jaquetes. Enric i jo, les cogemos, guardamos... Bueno, espera, a Disney jo feia cues de 90 minuts. Mentre, o sigui, jo, mentre els altres estaven por ahí. Jo, quédate aquí, en la cola, que ara venimos. És que a mi em fa una por terrible. Jo no sé com la gent aguanta. Sí, sí, jo també. Una muntanyeta. Y son el sexo fuerte, ¿no? Supuestamente los hombres, ¿no? Nosotras nos atrevemos con todo. ¿Os picas todas? ¿Tú també, Vero, a la muntanya? A tot. La adrenalina a tope. Jo el sexo bien, però el vértigo mal. La Vero s'ha tirat amb paracaigudes, ha fet parapent, vull dir... Què dius ara? Ella té emocions fortes. O sigui, té una muntanya rosa per aquí... Nada, és nada. Però aquesta d'aquest senyor estava bé. No era tampoc molt... Jo alguna muntanyeta russa i tal, vinga, encara, però allò que tu dius del PortAventura, com es diu aquest, el Ferrari? No, no, no. Allí tampoc me pujava. Ni que em paguessin, no sé la quantitat, però... Lo del Ferrari, aquella muntanya russa del Ferrari de PortAventura, només et poses a sota i escoltes el soroll, em moriria. Només amb això, jo no sé com hi ha algú que tingui de pujar-se. És que no puc dir una altra paraula, però s'ha entès, no? Però sí que és cert que normalment les dones tenen molt més empenta i diuen, sí, tira-se amb paracaigudes. Jo dic, però per què serveix això? Que us matareu. No ho feu a casa. Te sube l'adrenalina. En canvi, el parapente cama, me quedo ahí tan tranquilo, ahí sí que me subiria. No hi ha ningú problema. Vinga, anem a parlar de luxe, però abans, escolta'm, això... Us ho va dir de debò, eh? Sí. Enric, és meravellós. No podia bellugar el braç, no podia jugar al pàdel, no podia fer peses, no podia fer nada. I em va dir l'Enric, prova això del Tenflex, us ho dic de debò, eh? És una meravella. Sí. Una meravella. Això, recordem, què és el Tenflex? Bueno, segur que heu sentit parlar de la cúrcuma, perquè ara està molt de moda, però... Mira, avui se m'estava ocorrent una cosa, perquè això és com si fos un tanc de naranja, aquells que ens preníem de petits, no? I és com un suc. Tu imagina que et diuen, has de prendre vitamina B i t'has de fer un suc de taronja, no? I necessites, no sé, un 30, un 40%, un 50% de taronja al suc. Clar, si tu prens la cúrcuma normal, necessitaries igual 10 quilos d'això perquè et anés bé pel cos. En canvi, amb aquest sobre al dia... Amb un sobre al dia, això és cúrcuma biooptimitzada, què fa? El cos ho adapta bé. I per què serveix? Doncs serveix per viure, com diu el doctor Carles Iglesias, que avui el tenim a França, però que diu, jo vull arribar a 120 anys. Com puc arribar? Doncs, genolls, ombros, colzes, tot això que té cartílags i que té juntes, per dir alguna cosa, ho hem de reactivar i ho hem de rehabilitar d'alguna manera. Doncs, Tenflex, un al dia... I això ho demanem? I això ho pots demanar a qualsevol farmàcia ho tenen, perquè laboratoris Ara Farma són uns laboratoris espanyols que estan a tot arreu. Per tant, qualsevol farmàcia. Aneu al Tenflex i cúrcuma i ja esteu... Bueno, ja teniu quasi 120 anys per davant. Funciona de meravella, eh? Sí, sí. Voleu veure cosetes de luxe? I tant. Sí? Avui parlarem d'hotels de luxe. I, en primer lloc, ens anirem a Londres. Veureu un hotel superluxós a una ciutat que ja per si és glamurosa. Perquè jo crec... Què preferiríeu com a glamur, Londres o París? Perquè crec que estem parlant... Mira, jo et dic una cosa. Jo he anat a París 4, 5 o 6 vegades i cada vegada que vaig m'agrada menys. Està més bruta, està més grisa, està més deixada, i cada vegada m'agrada més. En canvi, Londres cada vegada m'agrada més. Sí. I fins i tot les últimes vegades que he anat, sempre hi ha hagut sol, que és difícil. Home, però és molt difícil. I llavors dius, ostres, que bonic, el Camden Park... M'agrada molt. A mi em passa igual. Jo estic vivint un any i mig i sol vaig veure 7 dies en tot l'any i mig. Doncs jo vaig anar, dels 7 dies, vaig anar 3. És veritat que París, la primera vegada t'impressiona molt, però un cop ja has vist els museus i has fet la volteta al Sena, etcètera, costa més trobar racons especials, perquè és veritat que Londres és més gris, però té més sorpreses, no? Sí, sí, sí. A mi m'agrada molt el barri latino, m'agradava molt el barri latino de París,
i intento anar, jo no sé si que segundes partes no fueran bones, perquè cada vegada que vaig dic... És que a tu et passa com a mi, que som uns romàntics. A nosaltres ens agradava l'estètica del segle XIX francès, amb els poetes simbolistes, les absentes... Tot això passava al Quartier d'Art de París, però això ja, en la nostra edat, ja no busquem això. De fet, a Barcelona hi havia un bar, que no sé si existeix encara, que es deia Les Gens que Gem, al carrer València, que era... supermaco, i era d'aquest estil parisien. Però ara ens anem a Londres, perquè veureu, si Londres ja de per si és una ciutat luxosa, aquest hotel encara ho és més. Un ático del Hotel Connaught en Londres, que cuenta con dos dormitorios, y la idea principal es que el huésped se sienta como en casa de un coleccionista. El arte es el protagonista, por eso podrás conseguir exclusivas piezas de arte y libros que jamás conseguirás en el mercado. Es como estar en casa, pero con todos los lujos posibles. El hotel ofrece un servicio de mayordomo las 24 horas del día. La comida está a cargo de la chef dos estrellas Michelin, Hélène Darroze. Y la noche cuesta $23,500. La nit, 23.500 dòlars. Sònia, esto para nosotros no es nada. Nada. A calderilla. Reservamos una semanita allá, ¿no? Pero una cosa, heu vist que... superluxe, superparís i tal, i Londres, i... Botella de Veronia, un Rioja como Dios manda. Sí, senyor. L'hem vist allà, i que jo l'he provat molt i m'agrada aquest vi. Jo no sé, Sabina, però jo em gasto 23.000 euros per nit en un hotel i no surto de l'habitació. És a dir, per què vas a Londres? Jo em gasto 23.000 euros i me ve un atac de cor que no surto de l'hospital. Però enteneu el meu concepte? És a dir, jo prefereixo anar a una habitació que sigui confortable i prou, però que jo el que vull quan viatjo és sortir fora, és veure la ciutat, és passejar. Si jo vaig a Londres i sé que l'habitació em costa 23.000 euros, jo em quedo a l'habitació només pel que he pagat. Dic que és igual, miro per la finestra i amb prismàtics veig París o Londres. Perquè tu tens el concepte soci del Barça. O sigui, jo he pagat i jo vull veure l'espectacle. Jo vull veure l'espectacle. Jo he pagat 23.000 euros, jo no me muevo de l'habitació. No em moc d'aquí. Amb prismàticos ja veré la ciutat. El majordom aquest que tenies 24 hores, tot el rato allí, a la vora de l'habitació. Exactament. El faig treballar, les 24 hores el faig treballar perquè ho he pagat. Amortitzar els 23.500 euros. 23.500, Això era Londres. Però ara ens anem a les Bahamas, on també hi ha un hotel de superluxe. Este hotel es considerado, además de lo que evidentemente es, un sitio de atracciones. En Paradise Island emerge esta construcción de 2.317 habitaciones, 11 piscinas y una laguna artificial con playa en la que puedes hacer buceo. Lo atractivo de este lugar son las atracciones que ofrece en un solo sitio. El casino más grande del Caribe, una cancha de golf con 18 hoyos, 17 restaurantes, discoteca, centro comercial, cafeterías y hasta una sala de cine de 400 asientos. La sala de cine és com la que té l'Albert a casa, però la resta d'humans amb aquest hotel jo crec que gaudiria. Jo tinc una sala petiteta. M'agrada molt el cine, un projector, un sofacito i una pequeña sala. És una llàstima perquè aquest hotel, a més, és un hotel molt pel·liculero, ha sortit a moltes pel·lícules. L'has vist, Enric, en persona? Jo no he estat, però és un hotel, a més, on es fa un torneig de pòquer molt important arreu del món, que un català va guanyar, i va guanyar, em sembla que 5 milions de dòlars. O sigui, imagina't, en un torneig. Però aquí, a més, aquí hem tingut l'oportunitat de tenir, no una bèstia tan gran, però sí un hotel més o menys d'aquest estil, a Tarragona, i no ens van deixar. És que després ens queixem que hem d'anar a Bahamas. Ho podríem tenir a Tarragona. Ara, de moment, diuen que està molt a prop de la petroquímica, però que potser l'allunyen una miqueta i el construeixen. Ja ho veurem. Ja veurem què passa. Però 11 piscines, eh? Aquest val la pena. 11 piscines, Sònia. Increïble. 11. Sí. I 17 restaurantes. Faríem el mateix que amb el de Londres. Jo he pagat les 11 piscines i em banyo a les 11 piscines. Sí, sí. Sí o no? Exacte. Sí, aprovechar-ho. Sí, fas 10 minuts a cada piscina, és igual. Exactament. Encara que fas diferents. Vas a totes. A totes. Estic completament d'acord. Ens anem ara a Dubai. Us podeu imaginar, no? Si parlo de Dubai i de luxe, és ja hiperluxe. Mireu.
Burj Al Arab, Dubái. Considerado el hotel más lujoso del mundo y un icono de la ciudad de Dubái, el Burj Al Arab fue diseñado para verse como la vela de un bote y está construido sobre una isla artificial, por lo que toda playa es propiedad del hotel. También tiene múltiples piscinas y hasta un helipuerto para recibir a sus huéspedes más distinguidos. Uno de sus atractivos más espectaculares es un gigantesco acuario con capacidad de 990 mil litros y el cual se ubica en uno de los múltiples restaurantes del edificio. Y por si te preguntabas cuánto cuesta pasar una noche en este majestuoso lugar, imagínate, la suite presidencial tiene un costo de $24,000 al día. No, he investigat, podeu anar en aquest hotel per 250 euros. Jo ahir vaig intentar reservar i hi ha habitacions amb jacuzzi per 250. Sí, home, però això és... Us ho dic en sèrio, ahir mateix ho vaig reservar a la nit perquè ho vaig voler provar. Això és dormint a sota la cuina, home. Us ho dic, ho podeu mirar ara mateix, eh? Mireu aplicacions d'aquestes de reserves d'hotel. 250 euros? 250 euros, no teniu la suite, però amb jacuzzi a l'habitació. És que amb la que està caient ara, si tu pots viatjar, clar, han baixat moltíssim els preus. Normalment et costaria 24.000, ara 250 si pots arribar-hi. Home, ho veig una mica... Ara, m'agradava més el de Bahamas, eh? A mi personalment m'agrada molt més, ho veig molt més luxós. I allò de tenir una illa d'aquestes de platja artificial... Ens quedem al vela d'aquí, eh? Ens quedem al nostre vela. I tant. I acabarem a Turquia, on també coneixereu l'hotel més luxós del país. Palacio Mardán, Turquía. Construido por un magnate ruso, este enorme palacio tiene una alberca donde caben hasta 1,000 personas. E incluso la playa fue modificada para hacerla más hermosa, depositando sobre ella 9,000 toneladas de arena blanca, importada directamente desde Egipto. Y no solo eso, pues para complacer mejor los caprichos de sus huéspedes, los mayordomos están disponibles las 24 horas del día, los 7 días de la semana, brindando un servicio de excelencia. Como podrás imaginarte, la decoración incluye mármol italiano, hoja de oro y candelabros de cristal. Déu-n'hi-do. És xulo de fora, però dintre és massa recargat. Sí. Ara m'agrada, eh? Ara, aquí ho veus sense ningú, però tu imagina't que estàs amb, jo què sé, amb 1,000 persones allà, abarrotao. Aquesta gent podrà tenir molt luxe, eh? Però tu arribes amb un Ferrari... Un Ferrari, mira jo, helicòptero. Sí, clar. Pobre fill del Ferrari, saps? Al final... Per mi un luxe, saps què és? Un luxe, jo em conformo amb molt menys. Per mi un luxe és tenir cada dia una peça de roba d'Stingby. Perquè no et piquen els mosquits, no et piquen les paparres, a més, sues i té un antibactericida que no fa olor. Jo porto, per exemple, aquesta samarreta sempre a sota del traje, però avui porta el polo també. Mira, jo tinc un polo, que a més és un polo amb una espècie de cuello mao, no? Es diu això, una mica... És xulo, eh? I té un tacte impressionant. Però esta camiseta que yo llevo es la camiseta técnica para hacer deporte, es que es alucinante. Tú te puedes poner a sudar y no te huele el sudor. Es que lleva una antibactericida, es alta tecnología. Y lo mismo, oye, con los perritos. Estamos preocupados por si les pica el mosquito de la leishmaniosis. Oye, tenemos estos pañuelos que son preciosos de Stingby, se los ponemos y van protegidos. Y guapísimos. Parlaré amb el Marc, perquè a mi aquests quadros que porta pels gossos m'agrada molt pel polo. O sigui, parlaré amb el Marc de Stingby, perquè vull un polo amb aquells quadros. Perfecte. M'encanta. Doncs tot ho trobem a camisetes antimosquitos, un cop. I després d'això, crec que podríem anar als tiktokets de l'Ala, no? Sabina, què et sembla? Doncs vinga. Els tiktoks amb la Sabina Pedrós. Tu diràs. Els que us agrada el futbol, que aquí som uns quants, comencem amb aquest noi que s'ha dedicat a fer doblatge d'aquest àrbitre damunt dels seus moviments. Mirem-ho, ho jutgem després. Passa per aquí! Tu! Tu p*** casa! Arrivederci! Suo! Fiu! Quas! Quema! Arde! Sayonara, baby! L'àrbitre és real? Sí. El doblatge ja sé que és un doblatge, però aquest àrbitre és real? És un àrbitre real i ha ficat càmera ràpida, càmera lenta, endavant, enrere, i l'ha fet aquest doblatge que és... Bueno, cada vegada que l'he dit jo me pixo de riure, la veritat. A mi m'ha agradat, Era una mica Brito Arceo, si te'n recordes de Brito Arceo, era una mica con el... L'he conegut a Brito, fer una noci junts. De reparar tu deuda. Sí? I ara continuem amb futbol, perquè aquesta noia està còmodament esperant els seus amics en un banc al carrer, li tiren una pilota de futbol i passa això. Però
Així és. Tan fàcil. Us en recordeu la nòvia del Ronaldo? Era Ronaldo, sí. La nòvia del Ronaldo, que va venir a jugar al Rayo Vallecano. Sí. Sí. Silvene, em sembla que es deia, que feia això també i ostres, al·lucinaves. Sí, freestyle, no?, que li diuen, però hi ha autèntics acròbates. Sí. Tu veus un campionat de freestyle i això no ho fa ni el Neymar ni el Messi. No. És increïble. Jo me'n recordo quan fèiem el Rondo, no sé si estaves tu aquí, diria, Enric, que va venir un grup. Sí, que van venir tres nois. Van venir tres nois i van començar a fer virgueries. Era brutal. I tant, sí. Tres nanos que tindrien 18 anys. 18 anys, 18 anys. Eren més del Cirque du Soleil que de futbol. I ara continuem amb un altre esport. Aquí, jo, des de casa, vull que deixeu tot el que esteu fent. Esteu molt atents en aquest vídeo, sobretot al que diu aquesta noia i la broma que li gasta amb aquest pobre ciclista. Mireu. Excuse me. La rueda de atrás pierde, ¿eh? Y la de adelante gana. La de adelante gana. Quina maravilla. Aquest vídeo no puc parar de riure. És molt bo. Si voleu, tornem-lo a veure, perquè jo crec que a la segona vegada ho pilles millor, aquesta broma, però és molt bona. Què li diu? Que ha punxat o què? No, li diu, la rueda de atrás pierde. La rueda de atrás pierde. I quan ell se para, li fa, i la de delante gana, la de delante gana. Claro. És molt bo. Jo, aquests xistes així de broma em fan molta gràcia. A veure, anem a respectar-ho. Excuse me. La rueda de atrás pierde, ¿eh? Y la de delante gana. L'adelante gana! És molt bo. I amb el pobre noi se queda parat del pla. A veure, està perdent aire. No, és que la dona tenia ganes de fer una brometa així. Molt bé. Aquest m'ha fet molta gràcia. I ara continuo amb bromes. A casa agafeu paper i bolígraf, perquè aquesta la podeu fer als vostres familiars. Cariño, a ver si aguantas 30 segundos con la botella así. ¿Vale? Vale. Venga, ¿me lo cojo de la cuerda, entonces? Sí, con las cuerdas. Venga, vale. Vale. ¿Cómo? ¿Sí? Así. Venga, contamos. Uno, dos, vaya tontería. Tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Eso no vale. Diez. No. Perdona, Sonia, yo tengo que dirigirme ahora a nuestra especialista en terapia de parejas, pero esto es motivo de... Això és una venjança, crec jo, eh? Això és motiu de trencar o no? Bueno, depèn. La cara del tio no era... No era gaire... No era de molts amics, eh? A veure si podem tornar-ho a veure, però la cara del noi, fixeu-vos bé, és de... Home, perquè sap que va a les xarxes directes. Estic a l'Instagram, insofacto ja. Ara, la noia és una geni, eh? Sí. Mira, clar, de moment el Katxa es diu... Hombre, yo esto... Venga, aquí... Yo dos garrafitas, yo... Mira quins braços, mira quins braços. No, el tio tiene brazacos, eh? El tio té uns brazacos així que no li caben. I a més li diu, vaya tontería. El tio agafa... Clar, com que aguanta... Li fica el plat ple de nata. De moment ell va rient, diu, ai, bueno... Clar, bueno, la nata... Mireu la cara ara. Mireu la cara ara. La cara, Sabina, és de... Sí. ¿Te dejo? Sí. O la cara és de... Al principi reia. Primer, mire la situació de plan, què ha passat? I després mira la noia de... ¿Te la vas a cargar o què? Padre Machiruro se queda como hundido en la miseria, ¿no? ¿Cómo me ha podido pasar esto? Me gustaría saber si esta pareja sigue juntos, de verdad. Ahora es lo que más me interesa del mundo. A mí lo que me agradaría saber es si fos al revés, ¿qué pasaría? Si li fem això a la nostra dona... Ui, n'hi ha de disquets, eh, la xarxa. Ja puedes ir mullendo el sofà, porque vas a dormir dos o tres noches en el sofà. I más. Con el pelo se nos quedaría toda la nata, ¿no? Us parlo de reparar tu dedo i de seguida anem al fons de la xarxa. Si teniu préstecs, si teniu crèdits, si els acreedors us estan matxacant, heu de saber que hi ha una llei, la llei de la segona oportunitat, i una empresa, Repara tu deuda, que aconsegueix exonerar absolutament tot el teu deute. Quedes perdonat i de per vida i et deixen de molestar els acreedors. Per què? Perquè no pots tornar el préstec. Perquè no... Hi ha gent que té molta tarjeta, eh? Aquests no compten. O sigui, si tu no vols tornar un préstec, et fastidies, l'has de tornar. Però si no pots... Si vas de bona fe... Perquè, escolta'm, el que ha passat, no pots tornar un préstec, hi ha una llei, la llei de la segona oportunitat, que abans una persona amb deutes i préstecs apareixia a aquestes llistes i ja no podia fer res a la vida, i ara et tornen a donar l'oportunitat de quedar-te a zero. Però aneu a Repara tu deuda, eh? 900-831-652. No aneu a imitadors. Ja, Repara tu deuda, ens anem al fons de la xarxa. Fons de la xarxa.
No sé per què les caigudes espontànies a la gent li fa molta gràcia. Sí. Vosaltres ho podeu evitar? No, dir, quan no algú cau... Somos malos. Si no es fan mal realment al moment, fan gràcia. Jo accepto si són nens. Si són nens em fa molta angúnia. Però si no... Però si no, sí. Si és una caiguda i saps que no ho has de fer. Sí, però te ries, no? No passa res. I luego hay un problema número dos. Una persona cuando se cae, a veces para disimular ríe. Y otras porque se ha hecho daño llora. Pero hay gente que tiene el mismo sonido gutural con la risa y con el llanto. ¿No os ha pasado nunca? Sí, cuando ríes mucho claro también ríe. Te saltan lágrimas. Sí, entonces, a mí me ha pasado a veces, no sé si también, bueno. Te acercas a alguien y ves que está llorando. Sí. O al revés, ¿no? O sea, hay gente que hace como un sonido gutural exactamente el mismo, riendo y llorando. Entonces, por favor, aclárense. Lloras, lloras. Ríes, ríes. Pero que quede claro. Porque no metes la pata constantemente, ¿no? Bueno, en este caso vais a ver cómo evitar una caída espantosa teniendo mucha habilidad, eso sí. No, increíble. Sembla que sigui, una imatge al revés. Sí, sí, ole, aquest tio, no? Un pico de goma. Sí, sí. Ole, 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 Mare meva. És a dir, semblava que s'andava a fotre de morros, però no, no. Ha hecho una pirueta i ha quedado como un auténtico acróbata. No, no, no. Mare, aquí un breaking dance. Un artista, mira, mira, que està en bailarín, que és un artistazo. Que el tío sabe cómo caer y bomba. S'aixeca de goma. Amb l'espatlla dreta. Sense mans, no tienes mans, mira. Increïble. Així. Per això dic que... Se col·loca con dignitat, ahí. Si t'has de caure, doncs... Majestuós. Anem a estar en caigudes així, a veure, que això porta temps d'ensaig, eh? Mare meva. I no s'ha hecho ni daño, eh? No, no, com si se rebota como la goma i pam. Mare meva. Següent imatge. Ara veureu una estratègia perfecta per portar el gatet a tot arreu. Saps que hi ha llocs on els animals no poden entrar. Ah. Però aquest... M'encanta aquest vídeo. Ja veureu, ara ho comentem. Hi ha una fórmula perfecta perquè puguis portar el gat sempre. M'ho imaginava. Què fa? No, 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 no. És increïble. Fa una mica de por, eh? Jo pensava que seria alguna motxileta. Jo pensava, dic, ja sé per on vas. Segurament serà una motxileta, no? Un cistell. Per mi, que és el vídeo de l'any, eh? Sí, sí, sí. Tu lo llevas aquí bien escondidito, y cuando quiere el gato saca la cabeza y tal, pero tú lo llevas en la manga y nadie se entera. En comptes d'un as en la manga, un gat en la manga. Un gat en la manga. Jo us diré una cosa. El nostre golfo, que en Pau descansi, el gosset que teníem, el Yorkshire, havia entrat més de 2, 3 i 4 vegades al cinema amb nosaltres, eh? Ah, com ho feies? La Noel portava, deia... Perquè ja quan era molt gran no es podia quedar sol a casa perquè patia molt, i llavors deia, jo ho intento. Com que era un gos de 2,5 quilos, se'l ficava aquí i ell es posava a dormir i tota la pel·lícula i ningú s'enterava. O sigui que era un gos que no... És tan mono aquest gat, és que sembla, fins i tot, sembla superposat, no? Mira com treu el capet. Treu el capet per aquí, sap perfectament com l'ha de treure. Fa cucut. M'encanta. Perquè, clar, respirar aquí dins, pobre gata, treu el forat per aquí, el cap per aquí. I ara veureu, passem de gats a gossos, un gosset com acaricia a un nadó que està dins la panxa d'una embarassada. És supertendre. Veureu aquest gosset, a mi m'ha fascinat. Mira, mira, mira. Clar, el nadó es mou a dins. Mira. Perquè després diguin que els animals no tenen sentiments. No, home, i tant, què tenen? I amb les embarassades tenen un sentiment que es nota, els gossos. Aquest gosset, Sabina, ja s'estima... Al final serà com un germanet. Se pone la carita ahí en la barriguita. La meva gosseta, l'Hermione, i el meu fill Ethan són com hermanitos. Es tracten quasi com a germans, de debò. Sí, sí, és que són el germà gran, aquest gosset. I els gats, i els gats també. Els gats també. Protegeixen molt els nens, no? Sí, però los perros yo soy más perruna que de gats. Porque no has conocido... Yo es la primera vez que conozco, tengo gata y estoy alucinado. Pero no es lo excepcional, no es lo común, ¿no? Yo es que los gatos me dan alergia y por ende miedo. O sea, a mí miedo. Mi padre, en paz descanse, siempre explicaba que un gato rabioso, antes había la rabia cuando mi padre era pequeño, le mordió un gato rabioso, le tuvieron que poner no sé cuántas inyecciones en la barriga, que antes era la forma de curar la rabia, no sé si ahora hay otro método. Pero claro, yo ya de pequeño asociaba gato, rabia, inyecciones en la barriga, y les tengo pavor. Pavor a los gatos, eh? M'agrada veure'ls, però jo crec que ells noten que els hi tinc por i em bufen tots. Doncs la meva és com un gos. La meva li tires la pilota, va a buscar-la.
Sí. Et ve i t'aixeca donant-te petons pel matí. És com un gos. L'hem de conèixer, llavors. A mi los gatos me dan miedo, me pasa como él. A mí de pequeña me decía, se tiran a los ojos. Entonces yo veo un gato y digo, abu, y siempre tengo la manía que aunque yo no quiera, se me suben por aquí, pego unos gritos que el gato sale por ahí disparado. Yo también desconfío una miqueta. Me dan miedo. Confiança plena no se temo un gat mai. Però, bueno, són boniquets. Jo és que, a més, tinc al·lèrgia. Sí. Ja, bueno, és l'excusa perfecta. Quan vaig a la casa amb gat... Ah, perdona, no vull molestar l'animal, però és verdad, tinc al·lèrgia, se'm posen els ulls vermells. Sí, l'al·lèrgia és tremenda. Bueno, vale, somos properrunos. Anem ja a les maducades amb la Sònia Madoc, que, com sempre, una de les millors cantants per mi d'aquest país. Té una veu increïble. No lo digo solo porque tuvieras tu éxito y los éxitos que has tenido con Yo Quiero Bailar, etcétera, sino porque aquí has demostrado a capela que tienes una voz impresionante. Muchas gracias. Y esto muy poca gente en 33 años de profesión, yo lo he visto hacer, ¿eh? Sí, ¿que se atrevan a cantar a capela? Sí, porque dicen... Nadie se atreve. ¿Y por la mañana? Nunca. No, no. Por la mañana, la gente dice que la voz está como más... cuesta más, está como más dormida, es un músculo, la garganta no deja de ser. Pero nos has demostrado aquí tantas veces que cantas de maravilla, que por eso tenemos esta sección de maducadas que nos encanta. Pues encantada. Bueno, la tele es tuya, Sonia. Pues venga, ahora vamos a hacer, nunca mejor dicho, os he traído un vídeo del 2012 de Tu cara me suena, de Sonia y Selena, donde Ana Simón y Patricia Pérez nos imitaban. Y así vosotros opináis si lo hacían perfecto o no tan perfecto. A ver. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va. Baila, baila, bailando, hey. Fuego en mi cuerpo, música y pasión. Te tengo en mi Mira, estaba pensando una cosa. Estén privados, realmente lo hicieron bien, ¿eh? Lo hicieron muy bien. Sobre todo Ana Simón, a mí me parece que canta. La puesta en escena, el baile, la voz y el estilismo, que era muy difícil. Todo el equipo de producción, muy bien. Claro, es que era el estilismo de la época, ¿no? Tú ahora te ves y dices, vamos a ser. Pero era lo más en esa época. O sea, no quiero ni mirarlo. No. Digo, esos peinados. Hombre, mi peino en ese videoclip era lo peor. Yo llevaba extensiones, pero ese crepado a lo Pamela Anderson. Pues yo prefiero mucho. Vamos, prefiero esto en las chicas, que cuando empiezan los años 70 iban con pantalones de campana y los XXL, yo lo veo un poco más bonito, ¿no? Sí, porque una cosa, estoy pensando, ya, yo tengo amigos, Manel Fuentes estudió conmigo en la universidad, Manel, compañero de Yes Music, es que Sonia Madoc es perfecta para Tu cara me suena. Sí. Es que ahora lo estaba pensando, canta bien, imita bien. Sabe bailar. Sabe bailar, es conocida. Ostras, yo doy ideas, ¿eh? Sí, sí. Pero nosotros queremos que Sonia Madoc vaya a Tu cara me suena. A Tu cara me suena. Mira, Manel, si por casualidad me estás bailando y por el cariño que están en mutu, tengo una buena idea, ¿eh? ¿Te gustaría ir? Me encantaría, porque me encanta cantar, me gusta expresar, me gusta imitar, tengo mucha capacidad también para poder imitar voces de otros artistas. Pero tú te ves también, ¿a que sí? Yo me veo y soy muy versátil. Sonia Madoc, que en la próxima edición. Ahí, vamos a hacer campaña. Sí, aquí cada día que vengas lo machacaremos. Eso es, vamos a hacer campaña. Pero yo no quiero cambiar de vídeo hasta que sepa quién aquí del grupo es Sonia y Selena y quién se atreve a cantar. Yo siempre soy Sonia, ya lo sabes. Tú eres muy madoquista, así que ¿quién es el selénico? ¿Y quién se atreve aquí a bailar? Yo quiero bailar. Tenemos el Yo quiero bailar, va, Sabina. Sabina, va. Es que yo puedo hacer de Sonia, pero bueno. Sabina, sí. Te toca hacer de Selena, lo siento. Oye, no te quiero de Selena. Venga, nunca has hecho de Selena. Mira, el estribillo. Tu cara me suena. Eso. Te va a tocar hacer de Selena un momento que están buscando. El estribillo, ¿eh? Como era. A ver, quiero bailar toda la noche. Pero nos tienen que poner la versión original, ¿eh? Sí. Que es la del 2000, no la mía. ¿Tú te la sabes de Yatra? ¿Por qué no la cantáis vosotras? Sí, hombre, la letra se la sabe todo el mundo. Claro. Yo canto muy mal. Venga, va, el estribillo, las dos, va. Cuando llega esa Selena, tú tienes que decir fuego. Fuego en mi cuerpo, música y pasión, te tengo en mi mente,
pura obsesión. Cuando llega el calor, los chicos se enamoran. Es la brisa y el sol. Acércate, ve mi deseo, te confesaré. Dímelo. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va. Baila, baila, bailando. ¡Ole! Bien. Sonia Amado, que haciendo de Selena. Claro, y Sabina haciendo de ti. Súper bien. Otro día lo ensayamos un poco, Sabina, y ya lo hacemos mejor. No, pero muy bien. Yo quiero bailar así. Oh, qué bueno. Otro día lo ensayamos mejor. Qué bueno. Sí, ¿qué más tenemos, Sonia? Ahora tenemos un vídeo de Jared Halley, que tiene un canal de YouTube que imita muy bien a Queen. Y quiero que lo veáis. Tanto pone voces, coros, la actitud de él es maravillosa. Es muy bueno, ya sé quién es. Muy bueno, muy bueno. Vamos a verle. The champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Gaga. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of Ahora lo comentábamos, Sonia, lo que ha dado de sí las redes sociales, estas son las grandes cosas, ¿no? De los YouTubes, de los Instagrams, o sea, que gente con un talentazo brutal, increíble, que antes tenía que ir a un concurso y aguantar a un pesado que te diga si vales o no vales, ahora lo cuelga, tiene millones de visitas porque realmente este tío tiene un talento brutal. Tiene un talento. Brutal. Sí, lo que es talento natural acaba siempre saliendo, ¿no? Pero bueno, mira, antiguamente pues era más difícil, ahora hay más plataformas, pero tampoco creo yo, bajo mi humilde opinión, que no acaba de petar. Claro, monetizarlo siempre es difícil, ¿no? Sí, o se quedan siempre como artistas de YouTube o personas que lo hacen muy bien, pero no acaban teniendo su propia identidad de tener ser número uno o ser artista. Pocos han saltado. Sí. Bueno, Chuso Jones sí que lo ha hecho aquí, por ejemplo, sí, con poquitos. Una canción graciosa, sí, pero poquitos han saltado. ¿Eh? Entonces es un alma de doble filo. Hay más visibilidad, pero tampoco creo que destaque de una manera diferente. Bueno, pero porque al final también el mundo de las compañías discográficas, claro, tú sabes bien, es muy difícil, que tienes que tener mucho dinero, que tienen que invertir para que tu música sea la más radiada en la cadena X. Es complicado, ¿eh? Ahora seguimos las mismas educadas, ¿eh? Pero escucha, que hemos hablado de Resist, ¿vale? Aquí estas cápsulas, dos al día. Mira quién cabello. Cuéntame, es que me lea tu rata ya. Es que es muchísimo. Soy cada vos. Dos al día, ya ves, ya champú anticaiguda, ya mascaretas anticaiguda, triat el millor producte anticaiguda de l'any. Quan comença a caure el cabell és quan hem de començar a prendre mesures. Eh? Quan ja ha caigut ja no hi ha res a fer. Per tant, vr6definitive.com per a farmàcies del Corte Inglés o també a farmàcies, el millor producte de l'any triat pels experts. ¿Qué más maducadas tenemos? Pues mira, tenemos a Marcin, que es un chico polaco de 19 años, que tiene muchísimas visitas en YouTube, más de 80.000 visitas tocando guitarra, cantando. Es un chico que ha hecho muchísimos programas de Got Talent de televisión y en uno de ellos ganó En tu cara me suena italiana. Es un virguero de la guitarra, es que ya sé quién es, buenísimo. ¿Sí? Pues ahora cuando veas el vídeo te encantará. Anima a ver, y sobre maducadas. Todo con... Sí.
Savini de la guitarra, Sabina, per favor. Sabina, tu que la teva parella és per mi un dels millors músics que hi ha a Espanya, sí, perquè és brutal, sí, que arriba a fer el Didac, sí, sí. És increïble, el cello, la guitarra, el piano, el que vulguis, no? Sí. Però ell ho valoraria també, jo crec. Home, que això és molt difícil. Home, és una barbaritat, i a més, com deixa les notes, no? Com té aquest domini d'acabar deixant aquesta petita reverberació feta amb la mateixa caixa de ressonància. És que quasi és brutal, és brutal, el domini que té, és brutal. És arte puro, no? És un gusto ver a alguien hacer algo tan bien, ¿no? Es que yo creo que ni Paco de Lucía, ¿eh? Es que siempre lo tenemos con un poco el top del flamenco. Poca broma, ¿eh? 18 años, como digo la Sonia, 18 años. 18 años, ¿no? 18 años, este vídeo se recuperó cuando tenía 18 años, y una persona que tiene este talento innato en tocar un instrumento se come el mundo. Sí, sí, tan que sí. Se pone el mundo por Montera musicalmente hablando. Més maducadas, anem a un programa, Yo soy Perú, ¿qué es eso? Sí, pues bueno, tenemos a una chica que canta como la Shakira, que ya sabéis que Shakira tiene unos tonos y unas modulaciones de voz muy complicadas y ella lo ya sé bastante. Qué programa es. Yo soy. Es un programa que la gente dice, yo soy tal cantante, ¿no? Cierto, y entonces tienes que imitarle. Tienes que imitarle. Y a veces son buenos y a veces son malos. A veces son malos. Yo creo que esta, bueno, se llama Fabiana. A mí me gusta, porque ya te digo, Shakira es muy complicada, tiene una voz muy peculiar. Pero bueno, vamos a ver el vídeo y opinamos. Perfecto. Ayer vi pasar una mujer debajo de su camello. Que parece. Está bastante conseguida, sí, sí, es clavada, ¿eh? Sí, sí, sí. Es clavada, ¿eh? Y el baile, ¿no? Es, y el bueno, movimiento de cadera, que es muy difícil. Yo estaba mirando cap a un altre cantó per sentir-la millor, perquè de vegades la vista et t'enganya una mica. Sí, el que dius, el timbre era muy igual. Pero me parece que en este programa Yo Soy, a veces la gente se parece y otras no. Ahora vamos al Yang, ¿no? Hemos visto el Yin, ahora vamos al Yang. Ahora vamos a ver al Yang. Un chico que imita a Michael Jackson. No, Michael Jackson, además. No. Es un criminal espantoso, yo diría que bastante. Que lo que hablamos siempre, ¿cómo puede haber gente que tenga tan poquita dignidad, ¿no? De presentarse de a programas, ¿no? De exponerse, creer que lo hacen bien y que se queden tan tranquilos. Es que yo no lo entiendo. Vamos a verlo. I'd come in the window in a summer of vacation. She come into the party, got the blasting, was a neighbor. She's down at the water, is stuck down, was a neighbor. She's down at the bathroom, she's stuck down, was a neighbor. And the witch walkie, so and the witch walkie, I walkie. And the witch walkie, so and the witch walkie. I walking, hey, what you walking? So, hey, what you walking? I walking, hey, what you walking? So, hey, what you walking? I walking, and hey, what you walking? Well, guys, so I walking, eh? So you're in the window, so you're standing. Es que no tenía el coso, y yo para que cocinas, pero lo estoy intentando, ¿no? Lo estoy intentando. Sí, Miguel. El momento Yuwachi Walkie. Miguelito. Que parece que lo han ensayado. Es que habría que decirle como al copiloto de Carlos Sainz, ¿no? ¡Trato de arrancarlo! Sí, por favor. Que estaba intentando algo del coso este. Yo he hecho mejores exhibiciones a las 4 de la mañana. En el Sutton, mejores que esta, que se lo sepáis. Te creo. Venga, las maducadas d'avui extraordinàries, com sempre. I amb la Vero Vivero, la nostra psicòloga experta en parelles i també sexòloga. Ara hem de parlar del món de la parella. Anem a veure un programa, First Dates, Vero, i tot anava bé. Ja que hem vist aquest noi intentant ballar, tot anava bé fins que el noi intenta fer un ball sensual. I jo crec que la cosa canvia completament. Ara ho analitzem amb l'experta. La manera de conquistar a una mujer es el baile y como en su momento fui stripper, pues tengo movimientos sexuales y con eso yo creo que me puedo ganar a una mujer. De manera ahí sensual le hago un pequeño striptease y la puedo llevar a mi terreno. Me ha sorprendido mucho, para bien. No.
Don't you know all of these niggas wish that they could beg that? Yo tengo un ápice esto de vergüenza ajena. Pues fíjate, ha sido el bailecico. Me ha dado como corte. Me quedo como agarrotada. Vergüenza ajena, total. Total y absoluto. Vero, això és arriscar massa, potser? Què us ha semblat a vosaltres? Jo considero que a la primera cita no. Deixa tu per la cita 10, potser que hi hagi més confiança, però a la primera cita ho trobo molt brusc. Sí, violent, aquesta situació. Sí, soc jo, me moro. Aquesta cita en concret la vaig veure sencera i és lamentable, no? Perquè estava anant molt bé. La noia estava còmoda amb ell, i amb ella també, però va arribar un moment que, clar, jo trobo que és com molt arriscat amb una primera cita fer això, perquè de fet després ja no va voler continuar, no? Llavors hem de medir una mica les primeres trobades. És arriscar massa. Fins a quin punt... En una primera trobada has de tenir un límit, no? Exacte. Risc. Sí. És el que deia l'Albert l'altre dia, deia, si tu la primera cita ja ho dones tot, ja no et queda res per la segona, llavors... És poc a poc, no? O sigui, el baile, pues, la setmana que viene, dia, no? Ja, tranquil, no hi ha pressa. No sé, ves un hombre así, piensas, pero bueno, ¿qué tipo de hombre es esto, no? Que... Sí. Ara vamos a ir a Exponiendo Infieles, eh? Que ja veureu. A veure. I comentarem amb la nostra experta. Però us he de parlar també del pla 1-2-3, perquè la gent diu, Albert, és veritat això que perds 7 quilos en 3 setmanes i segueixes menjant? Home, jo ho he demostrat, ho he demostrat. El Javi Artacho, el nostre realitzador, també ho ha provat. Moltíssima gent que conec, el meu amic Andy, que ens estarà veient, va perdre 9 quilos. Home, 7, els que necessitis, necessites perdre 5, 7... Són 3 setmanes, eh? La primera setmana són uns sobres amb sabor a pinya, tu te'ls prens, eh? I ja vas perdent 2 quilets. Molt bé. Vas bajando un poco d'abdomen, vas desinflant... Sí, desinflant. La segona setmana sobre sabor a taronja. I tu segueixes menjant, eh? No deixes de menjar en cap moment, et marquen un... No, i està molt bé perquè perds 2 talles amb aquests i no perds múscul, que també és molt important, que perdis greix, però no el múscul. No perds massa muscular. La segona setmana ja has perdut 4 quilos i la tercera, amb les càpsules crema greixos, ja has perdut aquests 7 quilos en 3 setmanes sense cap esforç. Molt bé. Jo us dono la meva paraula que funciona, si no, no ho diria, eh? Com aconseguir-ho? És molt fàcil. 650, 51, 52, 53, et porten el pla 1-2-3 a casa teva, sense despeses d'enviament, i comenceu demà mateix aquest pla. I en 3 setmanes, si no m'escriviu i em dieu el que vulgueu, en 3 setmanes perdeu 7 quilos, com a mínim, i sense cap esforç. I insisteixo, eh? Seguim menjant, entregant en el pla detox, el lipo i el drena, que són uns tests espectaculars, i també el vas tèrmic. 650, 51, 52, 53. Vinga, anem a aquest programa Exponiendo Infieles, perquè si ets infidel, però a sobre ho ets, amb una persona propera a la teva família, la cosa no té perdó de bé. Ok, bueno, ya sabemos que con ella sí, sí, ¿no? Entonces vamos a ver si se mandan fotos. Aparentemente no, puro mensaje cachondo. La princesa, ¿quién es? Es otra amiga nada más que tengo el apodo. Son apodos puros viejos, son apodos viejos. O sea, es mi prima, no mames, ¿por qué hablas con ella? Es tu prima. Es tu prima, me habló, es tu prima. O sea, no mames, güey. Tu prima me habló, es lo único. Dice, ¿tú crees que coge con otros? Ya ni tenemos intimidad y está de mala siempre conmigo. Me dice que es una relación tóxica. Entonces, ¿no le hablas a mi familia? ¿Puedo entrar por tu ventana como un príncipe? ¿Cuál príncipe, pendejo? Solamente se lo dije de cura, no mames. ¿Cuál cura la Pues ya llevan rato, ¿no? Y siempre miraba que andaban derrochando mierda, se sentía que me daba diabetes cuando leía sus cursilerías, pensé que no andaban ya. O un príncipe que va con su princesa. O sea, con mi primo, güey, no mames, güey, qué bajo has caído, pendejo. Si quieres nos podemos ver en algún lugar, no sé, tu casa me ayudaría. Espero y no me pegue mi novia. Amiga, amiga, no, amiga, amiga, no, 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 amiga, a ver, no, espera, no, no, no. Clar, és que en aquest programa agafen el mòbil d'una de les persones i la presentadora pot anar espiant. En aquest cas, ha vist que con la prima havia lío. Sí, sí. És que era su prima. És molt fuerte. La reacció exagerada o no, no ho sé. Ha sigut una reacció molt des de la ràbia, des del dolor, des de la frustració, no? Però jo he aprofitat també això perquè em va sorprendre el tema del familiar i m'he documentat una mica, us he portat unes dades per veure, no sé què penseu. He trobat un estudi que es va fer el 2019 sobre el tema de la infidelitat i tal, que ja sabeu que ho hem comentat aquí en algun programa, que és bastant freqüent, i deia que el 33% de les parelles en algun moment han estat infidels. El 33%? Sí, que em sembla un percentatge, és a dir, una de cada tres a Espanya. Sí, i, bueno, plantejar
33%. Clar, és que és una de cada tres. Una de cada tres parelles han estat infidels. Un percentatge bastant alt. Aquí som un, dos, tres, quatre, cinc, eh? I deia que normalment són parelles que estan casades, que tenen un fill i que ronden els 40. Ah, ja queden dos, però, aquí. Però, bueno, el principal motiu... Es van descartando, eh? Ja no són tres, ja està. Mira, Bayón és el perfil, eh? Total, se le señala algo, eh? Però tranquil·la, Noé, que sabemos aquí todos que te quiere mucho, eh? El principal motiu és per trobar un al·licient, però em va sorprendre perquè vaig buscar, no, amb quin tipus de persona. En primer lloc deien un company de feina, en segon lloc estaven amics, amistats, sí, però en tercer lloc apareixien els familiars. Ostres! Abans que, per exemple, les apps o d'altres recursos per trobar... Anem en compte amb Bayón. I em va sorprendre. Aquí hi ha tres companyes de feina. Més d'un fill. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Casat. Sí. Casat. Comodín, jo no he sonat. La noche le confunde. La noche le confunde. Que no és tan freqüent amb un familiar, que em va sorprendre molt. No? Home, jo, veient el vídeo aquest que hem vist, sí, més o menys ho puc entendre perquè són nanos joves. Sí, i ja, amb 20 anys, la testosterona... Pues, bueno, no només la testosterona, perquè les dones també són molt, sí, infidels. Sí. Amb 20 anys... I a més, jo incito a la gent a que conegui a més gent. Sí, clar. Sí, i no us quedeu amb la nòvia de tota la vida, no, perquè arribaran als 40 o als 50 i llavors buscareu. Sí, I és millor tot el contrari. Sí. Fer-ho abans dels 30. Pega tiros, tu pega tiros, pega tiros. Sí, sí, sí. Jo sempre dic, fer-ho abans dels 30, feu tot el que vulgueu, i després ja us aneu assentant. Fins i tot a 35. Tira més a 35 que a 30. Jo fins als 30 ja ho veig bé. Deixa més distància. Encara que tenen dos anys, així. Has vist, no, Vero? Has vist quins consells estan donant? Ens fitxes o no? Ens fitxes per la consulta? Oi, sí. T'imagines, Sabina? Nosaltres som la preconsulta, estem davant i després ja passem amb tu. Sabina, tu i jo un dia, no? Sí, arriben, sí, i nosaltres al costat de la Vero, sí, ve un client i els anem aconsellant. Nosaltres li anem dient coses. I els anem aconsellant. Escolta. Exponiendo infieles. Ai, ai. A mi la reacció del següent concursant, per dir-ho d'alguna manera, trobo que és una fugida cap endavant, però potser era l'única fugida que tenia. Bueno. És a dir, abans que t'enxampin, et carregues el mòbil. Sí, oh. Molt bé. Claro. Molt ben pensat. Crec que és molt bona tàctica. Sí, però claro. Mejor estampar el mòbil que te pillen i luego te estampen la cara. Hombre, pero quedas en evidencia. Si escondes algo es por algo. Yo eso claro tampoco sí lo veo, ¿eh? Bueno, más vale ver vamos que... a ver la reacción no, y que lo analice nuestra experta. Pues sí, qué madre, ¿no? Pues yo nomás, para que no amable. Pero sí, qué amable. No, y pones a madre conmigo. No si no pistola. Amigo, amigo. Que te lo no, ya se lo revisamos a ella. ¿No quieren ya que te revisen el pinche teléfono? Ay, ahora sí, saca el pinche taxista, ¿no? ¿Y el taxista qué? Pues yo no tengo nada que esconder si no lo hubiera eliminado. Ah, sí. Dame el teléfono. No, amigo, ya se lo revisamos a ella. Ya le dimos los mensajes. Deja que te revisen el teléfono. Tuyo, ¿no? El taxista, ¿no? Que anda muy acá el taxista. Pero yo no tengo nada malo con él. Ah, no. ¿El cafecito qué? Deja que te revisen el teléfono. Yo no tengo nada. Has de ver tú algo, por eso no quieres que te lo revise. No voy a hacer nada. Deja que te lo revise. Va, te doy 500 por el teléfono. ¿No? Sí, ok. Deja que te lo revise. No, 500, yo te dije que no iba a jugar. ¿Eh? Dije que no iba a jugar yo. Pero mira, ya le revisé los fotos, el WhatsApp. No, por eso nada. Por algo no quieres, ¿verdad? ¿Quieres algo que esconder? Sí, sí. ¿Quieres ver? Amigo, ¡ay! Amigo. Está la caña, ¿eh? Mientras lo comentamos, a ver si en pantalla partida lo podemos ir viendo. Porque, claro, la tía le mete... Pero de entrada. El DNI. Sí, sí, sí. Yo no sé si es muy normal, això. Això et ve passant a la consulta. No, está feo. La violència de género está fea. S'ha de que casquin tant. El noi sabe que como le revisen el móvil... Ya, muere. Y no lo deja revisar ni por 500 euros. No, imagínate todo lo que tendrá. Sí. Por 500 euros le quiere reventar el móvil. Que le cambia la cara, tía. Después d'aquesta reacció, la noia, clar, s'hospitarà encara més, no? Sí, em sembla el contraexemple de parella. Realment hi ha molta desconfiança, hi ha agressivitat, hi ha violència, o sigui, crec que no són les formes, no, de tractar-se. Això no s'ha de fer. No, ni que siguis com aquest, que és Luis Suárez, dejado de quilos. Mira, aquí ja ponen les mans com dient, ui. Esta se va cabreando, quiere el mòbil, la otra le ofrece 500... A l'altra, a sobre, està punxant, perquè li està dient, deja, te ofrezco 500. No, la otra parece que no haga nada, però a la otra ja li valia. Hombre, claro. Però jo tinc una cosa, a mi me daría mucho más coraje que me rompieran el mòbil. I ahí está. Y ahí rompe
en el móvil diciendo, es que al final me van a robar. Ya, patada, ya, ¿eh? Dices, bueno, esto ya es la vera limonera. No sé. Qué de grave, ¿no? Debe ser lo que tiene escondido para romper el móvil y no volé ni el 500 euros que le estaba ofreciendo la Y ya te imaginas lo peor. Vero Vivero, ¿los móviles los carga el diablo en una relación de pareja? No son lo mejor, ¿eh? No te parques. Pero sí que dan lugar a confusión. Sí, detrás, si la persona que está contigo quiere verte el móvil, yo creo que mal vas. Yo nunca he querido ver el móvil de mi pareja, me da igual. Claro. O sea, es intimidad, ¿no? És una senyal de desconfiança cap a l'altre, també, no? És el que comentàvem un dia, que tenim dret també a la nostra privacitat i el mòbil forma part d'ella, no? Sí. Jo crec que Sònia té una història amagada. No, no, l'acabo de veure, l'acabo de veure, l'acabo de veure que feia així, eh? No es que me haya pasado, pero puede tener lugar a confusión. Que tú hablas con un amigo, con una amiga, o que comentas algo y puede dar lugar a que algo... Sí. Y que a veces menos es Hay más. Una cosa que sí que tiene que carga el diablo. Y es cuando las chicas decís... Se enamoran. Hola, guapo. ¿Ah? Ese hola, guapo, a según que otra pareja no le hace gracia. No. Hola, guapo. Porque yo no voy diciendo hola, guapa, qué tal, rubia, como no. Morena. Hola, a mí me da más miedo el dicho esto. Es decir, cuando hables con alguien y en la conversación esa persona diga, dicho esto, porque quiere decir que primero te ha elogiado. O sea, vale, sí, es el pero. Muy bien, sí. ¿Y ahora qué viene? El programa me gusta mucho, es muy divertido. Pero, a partir de aquí frenadlo ya. Frenadlo ya, porque a partir de aquí te va a caer el pulpo. Sí, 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 o sea, sí. Un dicho esto, cualquier adversativa tiene que acabar ahí. Qué bien ahí. Has estado, Albert, qué bien Tiene que acabar ahí. Cualquier adversativa, qué bien has estado. Tiene que acabar ahí. Aquel programa es de nivel ya. Cualquier adversativa... Tiene que acabar con el pero, con el dicho esto. Ahí se acaba. No, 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 no. Sí, sí, sí. No le dejes acabar. No le dejes acabar. En fi, nosaltres sí que hem de concloure, però abans us he de parlar de la liposucció de tercera generació. Estic parlant del doctor Rie. Ojo con el lipobase. És la liposucció... ¿Tú dominas estas cosas? No, sí, a mí todo lo que es el tema de la... ¿Te emulsionan la grasa? Sí. ¿Te la quitan Muy con bien. El lipobaser, que tanto el doctor Ri como el doctor Acuña? No tienes prácticamente estancia ambulatoria, no hay dolor y estamos hablando de una nueva generación de liposucción, mucho más efectiva que la anterior, mucho más rápida y cómoda. Y además tenemos la suerte de que están en Avenida Diagonal 299 de Barcelona y a este teléfono, 658-184-669. Y a més no has d'estar hospitalitzat. No, o sea, no, no, a més, no, no, el mateix dia, cap a casa... Y para homes també. Para homes també. Sí, porque hay hombres que el tema de flancos, el flanco del hombre que también va muy bien. El aparato en cuestión es el lipobase, lo tienen aquí tanto el doctor Ri como el doctor Acuña. I amb això hem acabat, que m'estan dient que hem acabat. Ja? Ha acabat la xifra. Jo torno aquesta nit, a les 11 tinc el rondeando. Així que, 11.30. Així que, adeu, fins demà. Adeu.